Hola a tothom, nosaltres som Daifa, Rosa, Nerea i jo, Adrián, i us anem a explicar les mesures de prevenció i com evitar els patògens. En aquest vídeo parlarem de mesures de prevenció més concretes, però també volíem mencionar alguns factors que també influeixen, com la bona alimentació, l'esport físic i l'higiene personal. Buah, tinc molta fam. Jo també. Voleu berenar fruita? Sí, jo vull una poma. No! Hi ha que rentar-la primer. I per què hi ha que rentar-la? Perquè és una de les mesures de prevenció. A més, a la pell hi ha molts de pesticides i a més conté, com la gent la manipula, conté molts de microbis. Vas a rentar-la. Voleu veure una pel·li? Vale, quina podem posar? Buah, em trobo molt malament, em fa molt de mal el cap, la gola i la panxa. Estàs malalta? Jo crec que sí. Atxos! Vol crispetes? Vale. Quan tossim o estornudem tenim que ficar-nos un mocador o el colze. En cas de que ens fiquem la mà, tindríem que rentar-la amb aigua i sabó. A més, quan estem malalts, tenim que intentar no apropar-nos molt a la gent infectada per evitar expandir el virus. Adrián Ortega. Hola, bon dia. Bon dia. Vinc a fer-me la revisió dels 14 anys. Sí, perfecte. Aquí tens el meu llibre de vacunació. Moltes gràcies. Primer de tot, com estàs? Com et trobes? La veritat, molt bé. Molt bé, això m'agrada. Genial. Ara t'explicaré un poc a la revisió dels 14 anys. A més de la revisió et posaré dues vacunes, com diu el calendari de vacunació infantil per a la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Et tocaria el tétano i la diftèria, que és un recordatori, i el virus del papiloma humà. Vale, perfecte. I ara, ja que estic aquí, aprofitaré per veure les vacunes que tens. Vale. Veig que no tens moltes vacunes, això no és molt bo. Això no és molt bo. Per què? Vale. No és molt bo perquè les vacunes el que fan és injectar-nos el virus, el patogen, atenuat, obligant al nostre sistema immunitari a actuar creant anticossos. És bo perquè després, quan el virus real ens infecti, nosaltres, les nostres cèl·lules de memòria, ja se'n recordaran del virus i podran actuar de manera ràpida per combatir-lo. Vale? I a més, una altra cosa molt important, a més de que és una de les mesures de prevenció més importants, és que no només et protegeixes tu, sinó que protegeixes a la comunitat. Vale? Doncs ara te'n vaig a posar la vacuna del tètanos i la diftèria per aquí. Vale? Te'n vaig a posar una tirita perquè no set... Ahí, molt bé. I ara te'n vaig a posar aquesta altra, que com t'he dit és el virus del papiloma. Perfecte. Ara vaig a apuntar-ho. Pots anar a la camilla, Vale. que ara et faré la revisió. Moltes gràcies. Adéu, moltes gràcies. Moltes gràcies, tothom. Vaig a cridar al següent pacient. El gel hidroalcohòlic és molt bona opció si no disposes d'aigua i sabó, però si disposes d'aigua i sabó, sempre serà molt més eficaç que el gel hidroalcohòlic. Vas a posar-me gel hidroalcohòlic.
Fins aquí el nostre vídeo, esperem que vos hagi agradat. I que hagueu après les prevencions possibles davant d'aquesta situació. Perquè hi ha que rentar-la. Organismes, és a dir, viruses. ¡Achis! Adrián Ortega. Bon dia. Vale, genial. Doncs,